Doncs la sessió que comença i que inaugura aquesta 8a edició. Us presentem no només aquest parament fantàstic de, com dèiem abans, de colors, aromes i productes que anirem coneguent, sinó també els i les protagonistes. La Clàudia. Clàudia, benvinguda i moltes gràcies. Amb el seu company, el Jaime. Ells són, de, precisament, com dèiem abans, no només del territori, sinó d'un restaurant que forma part de totes aquestes jornades i que a poc també irem coneguent, a part de la gent i dels productes. I també tenim aquí en l'altre company d'escenari, que és el Mariano Basalmo. Què tal? Com Hola, anem? Bon dia. Bon dia. S'imposa, eh? S'imposa molt. I comencem, a més, posant gairebé el territori al plat, eh? Que és una manera de presentar una mica a un som per la gent que ens està seguint per streaming, la gent que segueix també per la cadena pirinenca. És molt dit, eh? Veure això, ja explico una mica què fem i qui som. I no sé, vosaltres mateixos, amb el rol que decidiu, presentar aquesta primera sessió amb els productes i sobretot també crec que serà molt important i interessant, tant pels de fora com pels d'aquí, conèixer aquests ingredients, que alguns són de temporada, gairebé podríem dir efímers, altres no, però, no faig cap broma, però molt seriosament, que tothom tingui molt present que tot el que es posa al plat s'ha de poder menjar. Això, Clàudia, abans hem fet la broma i també Mariano, que és molt important que la gent tingui consciència de que tant aquests productes naturals com també els bolets i altres és molt important. De fet, estem parlant de productes de prat i bosc, me dèieu vosaltres, amb l'entranya, no? Que a més és poltre, que és un altre producte que ens agrada molt anar descobrint perquè tant el despassejament com la carn té un sabor molt peculiar i a més també marca una mica un territori. Qui comença? Vinga, va. Pues començarem tots dos alhora, si voleu, presentem els productes i els ingredients i després començarem a cuinar. Començo jo, mateix. Bueno, mireu, jo us faré una entranya de poltre, que és aquí, aquesta peça. Que és un... El poltre és un animal excel·lent per cuinar i per menjar, el que passa que pot ser per la vinculació que té l'ésser humà amb els cavalls, pues crea una mica de recel a l'hora de menjar-ho. Però com que aquests cavalls estan criats com qualsevol animal per menjar, pues en principi aquest recel hauria de desaparèixer. Són animals que viuen en extensió tota la seva vida. Aquest precisament és de Rialp. ¿Vale? Aleshores, a nosaltres, en el nostre restaurant, ens agrada molt també aprofitar parts que, entre cometes, no són nobles. Parts oblidades per la gastronomia o la que es diu alta gastronomia. Sobretot quan després el resultat al plat és excel·lent. I l'entranya és una peça bastant desconeguda i després ja us la prepararé i explicarem una mica la idiosincràsia pròpia d'aquesta peça. Després l'acompanyarem amb tot productes que hem agafat silvestres dels nostres prats, les nostres voreres dels camins i del bosc. Aquí teniu les coses per fer una petita amanida que acompanyarà també aquest plat, que són les xicolles, que són silvestres. Tenim també fonoll, melic de Venus, flors de violeta. Això són els brots més tendres, encara no oberts alguns, dels colitxos. Vale? Tenim ametlla, ametllot. Tenim ametlla encara sense fer ametllot. D'acord? I amb tot això farem una amanida per acompanyar la carn. I la carn pròpiament dita la farem molt poca cocció amb un condiment especial que hem fet de cendra de calçot, vale? I després l'acompanyarem amb una crema, puré, salsa, dieu-li com vulgueu, de colitxos amb oli d'oliva i olis, un oli de romaní, un oli de cibulet, un suc de carn que farem amb tots els retalls de netejar la carn i una crema de romaní i xibolet. Això serà el plat composat després, que ja veureu com evoluciona per ficar tot aquest conglomerat de productes, aquesta estampa del pallàs, perquè això és el pallàs pur i dur, dintre d'un plat, no per reconstruir el paisatge, sinó els seus aromes, el seu gust i el seu sabor. Mariano, perdó, eh? Sí. Aprofitant la vinentesa, el teu restaurant, com dèiem ara, a l'Opaller del Coc, és una mica, diguem, atípic com a
restaurant, no? Fins i tot no en dius restaurant com a tal. No, ens diem restaurant perquè la gent no entengui. Val. I ara, perquè realitat... ho entengui, aprofitem avui que estem aquí en directe per explicar aquest format que has anat creant després de que, déu-n'hi-do, un periple important a la vida, de cuina en cuina, i que arribes aquí a la terra, a la teva terra, i has fet un establiment que, això, hi poses restaurant, que la gent sàpiga que és un lloc que s'hi va menjar, no? Però el format és una mica diferent. Sí, bueno, nosaltres el que tenim és una taula, una única taula que compartim amb tota la gent que ve a menjar a casa, i tota la cuina és com quan vas a casa d'un amic. No saps què menjaràs i tot el producte intentem que sigui d'aquí. El que passa és que de quan en quan els cuiners necessitem inputs de fora, no? I de quan en quan ens agrada un peix de mar, però molt de quan en quan, la veritat és que... I també depèn molt de la temporada. És més fàcil trobar coses de fora a l'hivern que no a la primavera o, per exemple, al començament de la tardor, que el Pallars esclata. Aleshores, pues això és, no hi ha protocols, tot és molt proper. Jo cuino i parlo amb la gent s'aixeca i mira com cuino. Depèn de cada taula, que a més la taula, com que la gent no es coneix, pot anar cap a un costat o un altre. Nosaltres aprenem molt, també a vegades dic que és com un... des de fora, des de la barrera. És com un experiment sociològic perquè veus de primera mà com desperten, com reacciona davant de segons quines coses, moltes desconegudes, i bueno, així, i no ens ho passem bé. Segur. La veritat és que la idea de fer aquest projecte no era tant per la gent que ve a menjar, en realitat, sinó per jo. Per gaudir. Tota la vida treballant fora, treballant amagat, treballant molt, sense saber qui menja. Ara que tenia l'oportunitat de fer casa meva, doncs al final vaig fer allò que vaig somniar sempre. No? Una cosa petita, per 8 o 10 persones, al Pirineu, que era el lloc on jo volia viure des de petit. I la veritat és que no em queixo, jo tremolant la veu perquè soc molt feliç. Aquí. Un aplaudiment per aquesta explicació fantàstica. La Paller de Cop. I d'aquest projecte tan personal com també és personal el Reier, de la Clàudia i el Jaime. Ara parlarem del plat, eh? També un establiment en què vosaltres dos sou, en aquest cas, el Pal de Paller o el Pal de Reier. No sé, és un joc de paraules, però com que som al Pallars hem de parlar d'això. Com és? Nosaltres veníem aquí amb una intenció, veníem de treballar a la ciutat, ja vam trobar l'establiment del Reier, a més amb un nom molt característic de la Pobla de Segur, el Reier, llavors era una cosa bastant important pel poble, i volíem fer coses que fossin també molt pròximes. A vegades perds aquesta connexió amb el client quan són restaurants molt grossos, quan tens molt de volum. Llavors el Reier és petitó, ens dona temps a nosaltres de produir el nostre propi pa, la nostra pròpia mostassa, i de realment explicar la història al client. I en aquest cas ho estem aconseguint. Portem 8 mesos, som molt jovenets empresarialment parlant i molt contents fins ara. La Clàudia i el Jaime del Reier i els anfitrions i els que inaugurem. I la proposta de la recepta d'avui. Molt bé, per part nostra farem, seguint amb el poltre, el cor del poltre, amb el qual elaborarem un tartar. D'acord, la carn és molt bona, és molt tendra, llavors no li donarem, es podrien aplicar diferents tècniques de cocció, en aquest cas la deixarem pura. Condimentarem amb oli de cal portaler, també elaborat a Claverol, d'acord, al costat de la Pobla de Segur. De fet, des del restaurant nosaltres veiem la seva casa, o sigui, és molt bé. És molt, molt xulo. També tenim la mostassa que hem comentat abans. En aquest cas, aquesta mostassa s'ha fet amb cervesa C13, també de la Pobla de Segur. Hem ficat alguns mini alls silvestres i raïmet del pastor. Raïmet del pastor en cru és bastant dolent, però encurtit té molt de textura i és molt xulo per jugar. Després l'acompanyarem aquest tartar també amb una mica de mel de pi, d'acord, que hem elaborat nosaltres, aquest és de l'any passat. I és molt típic d'aquesta zona fer la mel de pi, simplement les pinyes verdes, quan són molt petitones i molt tendres,
s'agafen, es tallen per la meitat, es fiquen en un pot de vidre, normalment, i es fiquen amb sucre, es cobreixen amb sucre, es deixa passar un any i ja tenim la mel de pi. És molt de temps, però el resultat és molt xulo i és molt tradicional de la zona. I després l'acompanyarem amb una mantega feta sifó amb ratafia. D'acord? També en Reyes porta... Bueno, nosaltres portem el seu nom, així que anem a fer una mica de menció també. I així ho acabarem. Després aquí tenim diverses plantes. La veritat és que hem tingut la mala sort que no ens ha plogut massa, llavors ja. Trobar molta cosa és complicat. Però és molt xulo per la zona de que nosaltres cada setmana, cada dilluns, ens anem a buscar aviam què trobem per utilitzar en el restaurant i cada setmana és diferent el panorama que et trobes i cada setmana hi trobes diferents coses. I en aquest cas, per nosaltres és un valor com a cuiners. Tenim aquí la malva, que la vam trobar l'altre dia a Sant Florida. Ara ve en Pau, que els ensenyarem una miqueta, exacte, que això és part d'aquesta cultura que hem d'anar aprenent. Timonet blanc, encara hem trobat algú de violeta, això és rabanissa, que seria com la, bueno, el wasabi pallarès, en aquest sentit. Les llavors tenen un cert picor semblant a la mostassa, que és molt volàtil, se'n va molt ràpid, amb les seves flors. Això és pastanaga silvestre, pamplines, el remet del pastor que hem dit, les ametlles molt tendres, i amb això doncs, acabarem una mica de rodonir el plat. Doncs molt bé, què us sembla? Comencem? Engeguem? Doncs va, comencem nosaltres. Comenceu vosaltres, anem a explicar una mica el pas. Tothom sap que a part que estem en streaming, doncs després aquestes sessions queden penjades en el canal online i com aquell que diu, a part de venir a casa vostra i a casa vostra la gent els pot intentar reproduir. Evidentment, expliquem tot el que es pot explicar aquí en directe. Vinga, Clàudia, som-hi doncs. I mentrestant, perdó, si vols començar a preparar el cuinar, tu mateix, irem anant de fogó en fogó. Endavant. Molt bé, nosaltres començarem ara amb la mantega, que potser és la part... No és complicada per res, però s'hauria de deixar reposar una estoneta. Llavors començarem per aquí. Tenim aquí 167 grams de nata. Després tenim aquí 200 de mantega noiset, de mantega avellana, i 167 de rovell d'ou i una fulla de gelatina. Ja hidratada, com veieu, i aquí la ratafia que la ficarem després. Escalfem una mica l'aigua, la nata. Com veieu, aquí la mantega ja està desfeta, ja està temperada. El Jaime ja està començant amb a alinyar una mica el tartar i deixar-lo reposar, sempre és bo deixar-li una mica de temps. Has parlat abans de la textura del cor, però també el cor, com a part de l'animal, igual que el fetge i així, també té propietats interessants, diguéssim, nutritives, no? Ho dic perquè a vegades la paraula cor, com la paraula fetge, o la paraula és igual, la gent com que es tira una mica enrere, igual que els cervells, en el cas del xai, però val la pena, no?, destacar el per què el cor, precisament. Exacte. En Mariano ho estàvem comentant abans, que els clients, si no saben el que es mengen, realment són peces que les gaudeixen moltíssim. Però sí que culturalment suposo que són peces que són bastant complicades de... Això passa, quan dius llenga, si no els hi dius, quan acaben de menjar, oh, que fi, que saborós, i si els expliques, potser després pensen, doncs, si ho hagués sabut no ho menjaria, però vaja, si podem treure tots aquests perjudicis, jo crec que és molt interessant, no?, perquè al final, tant la Clàudia com el Mariano, no?, igual que el poltre, igual que qualsevol altre animal, s'aprofita tot, i per tant no ens podem limitar només al filet i a quatre peces més, no? Exacte. A més, el cor és un múscul, no tots les vísceres són vísceres, encara que estiguin dintre de la capsa visceral. Això és un múscul, i és un múscul que té molt poc greix, té una quantitat de proteïnes, una quantitat de sang i d'aigua molt interessant, que tant per fer-ho cru com per fer-ho saltejat molt poquet, després sorprèn el tovet i el dolç que és. Vull dir, que la sorpresa neix quan tastes alguna cosa que no has tastat mai. El que volem en aquesta sessió és precisament donar sortida a peces que són delicioses, però per la seva manera de ser dintre del cos de l'animal
pues són despreuades. A més, si ara anéssim... Tu, Clàudia, quan digueu, o Jaime, entrem, eh? Mentrestant, si ara, per exemple, expliquéssim fins i tot, no? Ella deia, clar, és un òrgan o un múscul que bombeja la sang, per tant, la sang porta ferro, i el ferro és una de les coses que, és com a part dels aliments que interessa que ingerim, és important també, no? Sí, a més el poltre té molt omega, i això és... Per una banda, dificulta algunes coses, que després us explicaré, però per una altra banda, a nivell de salut, el colesterol pot ser de la millor carn que hi ha. Perfecte. Molt bé, doncs nosaltres aquí el que hem fet és afegir la fulla de gelatina amb la nata, perquè es desfagi, i hem escaldat els rovells d'ou amb la nata. Seguidament, ficarem la mantega noiset, mantega avellana, sempre donant-li voltes. A casa vostra, Clàudia, mentrestant, jo no t'estorbo, eh? Puc fer diverses coses a la vegada. No vull dir, ho dic perquè entenem que l'escenari sempre imposa una mica, però per relaxar, els de baix estan ben relaxats, ja veus la gent que està mirant les pantalles i agafa aquests primers planos, però en aquest cas, a casa vostra, així en general, eh? Sí. El tipus de producte que explicaves, territori, el moment, no? Aquesta part de vegetals, que sigui la primavera, hagués sigut més plujosa, potser seria més rica o més bonica, però, per exemple, el tema del poltre, feu diversos plats? Amb la poltre de moment no hi hem jugat. No. Encara no. Tenim pendent, perquè a poc a poc anem coneixent més productors i ens anem introduint més. Que tots, la veritat és que el territori té molta sort perquè ens ha acollit molt bé. Però encara estem en pas a pas coneixent-nos tots. Molt bé, molt bé. Molt bé, doncs ara el que farem és ficar-li un... Bueno, serem generosos. Sí, home, siguem generosos a això, a més la cuina. Ara, llàstima que s'ha perdut. Mira, cada any anem a una comarca diferent, a fer el Gastropirineus, com altres esdeveniments, no? I la gent, aquí hi ha alguns amics cuineres i cuiners que després estaran aquí a l'escenari. A vegades cal reivindicar coses que eren tan properes a la cuina com abans, com el birranci, com un reig de... Saps? S'ha perdut. Mira, l'Ada per allà em mira així, eh? Sí, s'han perdut coses tan senzilles però tan properes que és tirar això, en aquest cas, evidentment, ratafia, no? I s'ha de recuperar i s'ha de reivindicar la part autèntica d'una base de la cuina. Jo espero que amb la formació que ja tenim els cuiners i amb les noves generacions de cuiners que van sortint, hagin après alguna cosa dels errors que hem comès la gent que som una mica més grans i no caure en les modes. I es pot inventar, ser creatiu, reinventar, ser tradicional, se pot fer fusions, se pot fer de tot. Però perdre la vinculació amb el teu territori és un menyspreu. Jo entenc que la gent de les grans ciutats, el seu territori pot ser el món, perquè és cosmopolita i demés, però amb territoris tan particulars com aquests, amb poblacions tan reduïdes i poblats tan dispersos, és que no té sentit, no sé... A més, la gent que ve de fora, i ells abans feien aquest incís, no venint de la ciutat, què espera trobar-se? Aquí no buscaràs un carpaccio de gamba ni un tataki de tonyina. Aquí esperes trobar-te això, no? Malauradament passa que hi ha aquesta intrusió, però esperes, i si no esperes, has de trobar això. Molt bé, Clàudia, tu manes, eh? Molt bé, doncs... Que aquí ens enrotllem i perdem el fil. Tu manes. Hem ficat la mescla de la mantega en el sifó, l'hem colat, que no hi hagi cap resta, i ara simplement seria deixar-ho reposar. Nosaltres hem portat ja una mantega feta, però seria una càrrega, deixar reposar, si necessitem una altra, i d'aquesta manera ja tindríem la mantega. Ara el Jaime... Anirem amb el tartar. Voilà. Explicau-vos que el pa us el feu vosaltres també, no? El pa, sí. El pa tenim la massa mare, tenim un petit forn, amb això proveïm el restaurant. Era una de les coses que amb la pandèmia tothom ens vam ficar, els cuiners, no cuiners, és igual a fer pa, i ens vam enganxar. Molt bé, no? I realment val la pena.
S'ha convertit el pa en un plat més, ho servim amb l'oli ecològic de Cal Portaler, i és començar amb bon peu el menjar. I tant, i tant, i tant. Amb un bon pa. Si no hi ha res més trist que allò que porta el pa abans de començar l'àpat, el agafes i penses... La gent cada vegada més li dona més importància en aquestes coses, a coses que potser abans no s'hi donaven massa o estaven ja fetes. Ara mateix menjar-se un bon pa és com menjar-se una llauna de caviar. I tant. I no sé si us passa, però després hi ha gent que ve a buscar-lo i ets una mica com la fleca a part del restaurant. Bueno, sí, sí que em passa, però ja tinc ensenyada a la gent que en el Reyer no es ven pa. Si no, perdríem el nord del propòsit i ja en altres llocs on es ven. En Jaume, en Jaime al forn i tu als fogons i potser això trencaria la dinàmica. Passa, passa, sisplau. Expliquem una mica tot aquest parament vegetal. Apuntava abans el Mariano que al final això és prat i bosc, que són aquests dos entorns, a part del riu, evidentment, no? Els entorns naturals més propers que tenim aquí dalt. Exactament. Em sembla que és la Gastropirineus que hem fet a més alçada. L'hem fet a Núria, l'hem fet a Cerdanya, l'hem fet al Berguedà, l'hem fet al Ripollès, però aquí, en favor de la gent de Ferrocarrils, que són els que ens ajuden sempre a trobar una ubicació, són molt de més alçada. No ho dic per tu, que me passes quatre pams. Tant fem una mica de broma. Sí, sí, sí. A mi també m'agrada pujar, sobretot al Pic de l'Orri. Tu vas més en món que... Perquè em sento més alt, també. Molt bé. El Jaime ja està emplatant. Aquest és el remet del pastor que hem dit que hem encortit junt amb la mostassa, la cervesa, hem ficat alguna cosa de xalota, els petits allets que porta també l'all silvestre. El que acompanya és pa, és... És brioix, també fet amb massa mare, que també l'ha volgut nosaltres. Amb el punt dolcet, diguem així. Exactament, té el punt dolç, és de mantega, està fet amb mantega. Treballem molt amb els lactis, perquè és vida al final. I acabarem amb la mantega. Això és. I aquí ho tindríem. Doncs crec que mereix aquesta primera posada en escena de la Clàudia i el Jaime del restaurant El Reyer. Un fort aplaudiment per aquesta execució fantàstica que potser es desmuntarà la mantega o no, però la deixem aquí una estona per les fotos i els vídeos. I si et sembla, Mariano, endavant. Vale, doncs jo ara us començaré a preparar l'entranya. Us he de dir que hi ha dues peces que són molt xules per fer-les així, que és l'entranya i l'entrama, que tot i que sembla que és el mateix, no és el mateix. Estan una al costat de l'altra. Aquesta és la part del que seria el diafragma. Normalment, això aquí és una mica desconegut. Potser la gent aquí l'hem conegut gràcies als immigrants d'origen sud-americà, argentins, uruguais, així, uruguaians, perdó, que l'utilitzen molt. Ells la fan sempre a la brasa, gairebé sempre, i no li treuen mai tota aquesta aponeurosis que jo li estic traient. Ells cuinen de manera molt diferent la carn. Ells la cuinen a la brasa durant molt de temps, a molt baixa temperatura. De fet, aquesta cultura que deies, perdona que t'interrompi, el despassejament de l'animal ja és bastant diferent que el que fem aquí. Una mica diferent, sobretot el tall. Tot això ho traiem i amb això podem fer un fondo moreno, un suc de carn, perquè després servirà per acompanyar. Traiem tot el que són aponeuroses, són aquestes pells que la gent diem nervis, deixem la part greixosa, que sempre donarà molt bon aroma a la carn. I sabor. Sí, sí, sí. De fet, és el que més aroma i sabor li dona a la carn. I ja la tindríem. Això li farem després unes quantes voltes sobre la paella, que és l'antítesis del que en teoria s'ha de fer amb una carn, no donar-li moltes voltes, però és un múscul molt especial. No sé si a través de la càmera ho veureu, perquè si veieu, estan les fibres, és el múscul sencer, no està tallat, i aleshores tot el suc no marxarà, quedarà retingut. És una carn supersucosa.
a canvi que el deixem sagnant i poc fet. Si no, sempre coagularia i quedaria molt seca. Aquesta carn molt feta és fibrosa i molt dura, però poc feta és molt tendra i sobretot molt sucosa. Com que té molta sang, perquè ajuda a vascularitzar la sang en els animals que són remugants, té molt gust de sang i és molt dolça. Aquí ja la tenim i ja preparada per saltejar. Normalment jo el que faig és madurar la carn, però en el cas del poltre, com que té molt omega, no es pot deixar madurar molt de temps. Més d'una setmana o 10 dies, potser el greix començaria a enranciar-se i agafaria un gust fort, potent, que potser és aquest gust que alguna gent ha tastat en cas de poltre o de cavall madurades sense saber per què, que es dona una mica d'olor i gust com de peix. Aleshores, per evitar això, jo no la maduro i, a més, en la meva experiència, això és l'experiència únicament, m'he adonat que quan la maduro amb cendres, aquest àcid antisèptic retrasa molt l'oxidació i li dona gust. Avui la cendra se la posaré per sobre perquè la carn és molt tendra i no, però quan tinc a casa i sóc capaç d'agafar dues peces senceres, penseu que l'entranya de poltre té aproximadament uns 80-90 centímetres. Per un restaurant com el nostre tenim per dos dies. I com que no sempre tenim disponibilitat d'entranya, perquè maten un poltre a la setmana, i amb això ho hem de fer, nosaltres el menú anem canviant en funció de la disponibilitat de productes que tenim. I quan tinc dues entranyes, el millor he de fer això, madurar-la, envasar-la ja directament amb la cendra. I la veritat és que funciona, perquè a més fa més tova també la carn. Aquesta és una cendra de calçot, que a més, des que estic també al Pallars i estic en contacte amb la gent que produeix, i jo mateix em produeixo coses, m'he adonat que el que fèiem a la ciutat de llançar coses era una barbaritat. Però com que no estàvem, suposo que al no estar ben conscienciat del que costa de fer, si tens diners per pagar i tens mà d'obra i sobren coses, dius, surt més a compte llançar-ho. Aquí no, aquí de tot fem alguna cosa. I ens hem adonat que surten molts productes o subproductes de l'aprofitament que són fantàstics. Aquest és un. Us presento també els altres ingredients. Això és una crema que hem fet, un puré, dic crema per la textura, però no porta nata, amb colitxos. Això són colitxos, que és una planta que surt als prats. Què és això? Que hem anat de poquet, perquè com que no plou, són molt petites. Però hem pogut treure per fer. I això està simplement saltejat molt poc amb oli d'oliva, de Cal Portalet, per cert, també, i una mica de les tiges d'aquests alls silvestres, que també vam agafar a la nit, molt poc saltejat, lo just perquè, si ho veieu i compareu el color, és més viu el color cuinat que el color en fresc. Això és perquè s'ha de saltejar el mínim possible perquè després es pugui triturar. I que quedi molt suau de textura, molt fresc de gust i amb tot el color. Ja veureu, si ho fiqueu a la paella i feu un dia una prova, ja veureu que als 10 segons ja canvia el color i queda un color lluent. Porta bastant d'oli perquè això també li dona molta untuositat. La resta és mecànic, una bona trituradora que emulsiona i ho deixi fer. Permeta'm una pregunta, que així també ajudem a la gent a entendre coses. Aquestes classes de botànica són fantàstiques. Hi ha alguna d'aquestes ingredients, herbes, plantes, que s'hagi de cuinar abans de posar al plat o totes es poden menjar? No. Ho dic perquè a vegades parlàvem abans, la gent els avisem, els hi comentem, el cas de la múrgula, per exemple, la murga, que ara és l'època, doncs totes aquestes, quan algú és coneixedor, es pot utilitzar directament. Sí. De fet, aquest plat us ho acompanyaré amb una petita amanida de totes aquestes coses en cru, i flors i herbes que són ara, que estan pels prats i pels camins. Molt bé, doncs vinga. Bé, també aquí hem preparat un oli de cibulet i un oli de romaní per donar gustos i aromes allà on calgui.
Mireu, la nostra capacitat de produir, de trobar producte aquí al Pallars, amb la nostra filosofia, és molt limitada. Aleshores, quan trobem, el que fem és manipular per fer productes i condiments que ens serveixin per després tindre un molt bon rebost. On, en el dia a dia, què tinc, això? Amb qui ho cuino? Miro i faig la recepta. Nosaltres cuinem per intuïció. Depèn del dia, depèn del que tenim i depèn de la disposició. Llavors, clar, si no tens un bon rebost de coses que has fet amb les coses de l'entorn, te pots trobar 4 mesos a l'any, no saps què fer, cols i poc més. Aleshores, ara que ve, fem moltes preparacions que ben guardades donen per tenir gairebé per tot l'any. Aquí tenim aquests 2 olis, aquí tenim uns brots de pi que estan encurtits amb vinagre i una mica de mel de pi. També. I això és una cosa que jo no he fet, que me la va donar un amic, però que ho he de dir, això és un oli de trementina. És un home que té una empresa i comercialitza coses amb productes silvestres. I aquí us presento les coses que hem agafat i gràcies, Marta, per les xicolles, perquè jo pensava que potser avui trobaria per aquí, però he sortit a fer un vol, està tot pelat, encara no ha sortit l'herba. Tenim xicolles, tenim un superall silvestre que ha portat de Jaume i la Clàudia, aquests estan escaldats, el melic de Venus, els alls, que estan també escaldats, els últims espàrrecs silvestres de la muntanya del sur, que vaig poder guardar 4 ahir, però el vam salvar. Això són brots de carbassera, que ara es comencen a sortir i també estan lleugerament escaldades. Són tot verdures que tenen un gust molt subtil. I a la meva cuina, tots aquests gustos tan subtils són purs. No podem fer grans transformacions perquè aleshores perden la seva identitat. I si volem treballar amb aquests productes, precisament hem de respectar aquest, dic respectar entre cometes perquè el altre manipular-los també respectar-los, respectar aquest gust, perquè la gent, sobretot la gent que desconeix aquests productes, es vagi familiaritzant i valori no el preu econòmic, sinó el preu que té d'anar a buscar-ho i portar-lo al plat i tindre una sensació única, d'acord? Crec que ja he fet totes les presentacions. Vale? Ara el que farem és fer una petita amanida amb tots els brots. Aquí tenim una mica de fonoll, no gaire. Tenim acedera. De fet, tant pels ingredients com per les peces de carn que heu escollit, no hi ha merma. El que deia ara ell, no? De no es llançar res, es reaprofita tot, poc o molt, amb algunes coses es fan bases, es fan fondos, o rebost, aquesta paraula rebost tan important, de fruites, de verdures, de llegums, de tot el que en un moment donat hi ha accés que es pugui fer. Exacte, i a més, a nivell creatiu també, el intentar buscar la millor manera de preservar un producte, a nosaltres ens manté molt desperts. Ostres, la flor d'ametller ha estat durant molt poc temps. I quina manera hi ha de conservar, que guardi una mica l'aroma? Nosaltres hem fet nata de flor d'ametller per intentar, no per conservar la flor, sinó per conservar l'aroma. El sabor, no? Clar, molt làctic, la pots mantenir. D'alguna manera, si es pot, traslladar d'un lloc a l'altre. I això és molt xulo. Tenir rebost per fer-ho, tenir un coneixement sobre el territori et fa poder jugar. Jo parlo sempre de jugar perquè per mi és divertida la cuina. És que ho hem d'enfocar així, eh? Exactament. Jo també m'imagino a casa vostra, evidentment, al ser un espai, com explicaves, petit i proper, o a casa del Gonzalvo, no? La gent que està a l'altre costat gairebé de la barra de la cuina, no? Gonzalvo, sempre hi ha algun trapasser que posaria el dit, no? Mentre tu prepares, o vosaltres, no? Escolta'm, això, que aquesta cultura
també és molt important. Sí, no? La gent està molt atenta al que estàs fent. Exacte. I això és molt, molt maco. Mentre després no passi, com ha passat, per desgràcia, amb els bolets o els esparres, que després hi ha els depredadors que s'ho porten tot per davant, però que aquesta curiositat del paladar inquiet, de la gent que li agrada voltar per aprendre, doncs potser en aquest tipus d'establiment és el que afavoreix molt, no? No, i cada Pallars, a més, té la seva fauna, la seva flora, i és molt xulo els canvis de territori, el que pots aconseguir en un lloc, el que pots aconseguir en un altre. Molt bé. Mira, aquí tens, perdona, aquí tens aquí tens la temperatura. Sí, sí. És que, esclar, els cuiners, no cal que us ho digui, perquè aquí la majoria ho sou, lo de les vitros i digital... No és el seu fort, no. Ni ho ha sigut, ni potser ho serà mai més, però més què dic. Millor? El teu sí? Ah, sí? Tu has passat al digital? Sí. Ah, home, això està molt bé. Jo vaig del digital a la llenya. A la llenya, o sigui, al principi i a la fi no, però sí, i a l'actualitat, no? Moment, sí. O sigui, el foc va crear la cuina va ser a l'inici a partir del foc, la cuina com a tal. Molt bé. De fet, per jo, l'aroma del foc, l'aroma del fum, és fonamental. Sí, sí. I introdueixo de manera molt subtil perquè enfalaga molt en molts plats quan cuino. No té, per mi no té sentit el bosc. Ara també us he de dir que nosaltres i més companys estem dintre d'un projecte de desenvolupar una cuina silvestre, que li diem cuina de bosc, precisament per posar en valor el nostre territori versus altres a través dels productes. I estem bojos buscant productes que hi hagi únicament als boscos del Pallars. O sigui que si aquí algú coneix, que vingui i ens ho digui, perquè estarem ansiosos de fer proves per veure què es pot menjar i què no es pot menjar i de quina manera es pot aprofitar. La intenció és això, crear productes amb els productes de tota la vida, noves propostes de gastronomia. Doncs, tenim aquesta recepta. Dues cosetes. Això has dit tu molt poc, eh? Sí, molt poc. A més, com que és una carn que no té molt de greix, no li podem donar ni molt temps ni molta temperatura, perquè si no la fibra desprotegida se quedarà eixuta. És millor anar baixant el foc i adaptar-lo, i si cal, fer dos o tres voltes. És l'antítesi del que és un assado aquí a Occident, no? Ben crustillant... No, això no. D'acord? Jo normalment també faig amb aquestes peces que faig així madurades algo que normalment no es fa, que la sal sempre la posem al final i ho diem, no? Jo he sigut professor durant molts anys i la sal sempre al final perquè pues, per aquestes peces al contrari, jo les marino ja amb sal, que tot això fa que la maduració sigui diferent, tots són antisèptics que ajuda a que aquesta maduració es faci de manera controlada, perquè les neveres dels cuiners no estan a 0,5 sinó que estan a 3-4 graus i això acorta molt la vida d'alguns productes. Vale? Ja està. La carn ben atemperada, això com sempre, això sí, que és tècnica pura i dura, i després de passar-la per la paella, al punt que vulguem, la deixarem reposar una miqueta perquè s'escalfi i el suc no marxi a l'hora de tallar. Ja veureu que té un tall preciós. Vale? I ara farem una petita emplatada del plat. Aquí tenim les coses que aniran fredes o a temperatura ambient i també tenim l'acompanyament calent, ja us explico. El temps de repòs el farem aquí. Que vagi perdent temperatura perquè refredi. Aquí tenim... Això és crema de llet, és nata de 35%, nata de muntó, molt de greix. D'acord? Posem a bullir que redueixi una miqueta, amb una mica de sal i una mica de pebre. Ara ja li posem el pebre a la carn, perquè desenvolupi aroma però no es cremi. I ara quan la crema estigui una mica reduïda, que agafi una mica de cos, li afegirem, i sense bullir, els olis que hem preparat. De manera que quedi
tallada. Ara, a més, estem posant a prova el sistema d'incendis que li vam demanar al director, en Lluís, si el podia apagar o afluixar, perquè no seria la primera vegada que amb aquest fum ja comencés a saltar l'alarma. Per tant, gràcies, Lluís, per haver-ho desconnectat, no s'ho entès. Deu estar treballant per l'hotel, perquè l'ensurt forma part de l'activitat, diguéssim, el directe, però es fa, costa molt parar-la, quan ens ha passat. Així, i ja ho tenim. I aquí tenim els alls, els espàrrecs i els brots que els hi posarem també una mica d'oli, de trementina. Oli de clementina, eh? Trementina. Trementina. I una mica de vinagre i una mica de sal. Aquí tenim tot un grup de gent, no sé si també aquí dalt les trementinaires, que són encara moltes de... Gairebé tots són dones, no sé per què, gairebé, però són grups de gent que va a buscar doncs, tot aquest tipus de vegetal, tot aquest tipus d'herba, que encara manté tota una cultura molt important. Aquest suc de car està fet com si fos un rostit, amb tots els retalls de netejar la carn del poltre. Porta una mica de cervesa negra, de l'acetret, una cervesa negra que ha estat envellida en una barrica de whisky, i això li dona un puntet una mica diferent. ¿Vale? I porta també una mica de mel o sirop de pinya. Ja tenim tots els ingredients i ara em posaré aquí, puc posar-me aquí i en plato, eh? D'acord? I tant, sí. Apago't això, pensava que si no es queixa. Aquí farem la petita amanida. Quan ens demanen què tipus de cuina feu, no, a mi no m'agrada dir cap nom ni res. De fet, cada vegada que m'he posat en alguna cosa i l'han posat etiqueta, he sortit fugint perquè no m'agrada. Perquè les etiquetes t'acaben deixant un lloc. Sí, sí. I per una de les coses que vaig venir al Pallars és per trobar llibertat de fer. No? I això no m'agrada gaire. Parlar d'etiquetes. Ja hi has trobat l'objectiu, cuina en llibertat. Això és, la nostra cuina evoluciona segons el que tenim i segons el dia que tenim també. D'acord? De fet, qualsevol imperfecció del producte ens agrada. Qualsevol imperfecció del plat ens agrada, l'aprofitem, perquè la cuina no deixa de ser la vida i la vida no està dissenyada perfecta. No. Per això ho fem en directe. I si no la saps viure, no ets feliç. I això, doncs, ve com ve i fem el que fem. Abans tu parlaves de, diguem-ne, entre cometes, errors. Jo crec, o creiem tots els professionals i la gent que està vinculada al món de la cuina, que gràcies a molts petits errors han sortit grans receptes. I no són errors, perquè la cuina ancestral, la cuina de les cases, a vegades és de cuinar amb el que tens i d'allà en surten grans plats que s'han mantingut a la història. Per tant, no sé si es pot arribar a dir que hi ha errors. Potser el fatal és que no t'ho puguis menjar, però vaja, també aprens que la propera vegada hi poses menys. Hi ha tipus i tipus d'errors. Eh? Hi ha tipus i tipus d'errors. Però estem aquí, no? Que hi ha un directe, com ara ens deia el Mariano, que no és cap error. Al final també
Si algú repeteix el restaurant dos o tres vegades, no cal que tot sigui una fotocòpia d'un Excel. Exactament. Seria el pitjor que te pot passar. Posem aquesta cendra. Tot al voltant. La cendra de calçot. Sí. Arriba a mantenir una mica el sabor. O sigui, això està del que la gent treu del calçot, diríem. Tasta. No? Doncs sí. Sí, sí. Sí, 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 sí. Sí o no? Sí, sí. I al final no deixa de ser les pells que traiem del calçot. Fantàstic. I la carn que no mengem, perquè és dura. Després la deshidratem, la triturem i tenim una cendra, igual que de calçot, de qualsevol cosa, de qualsevol hortalitza. Et diria que potser més l'aroma fins i tot que el sabor, l'aroma, que és molt potent. Sí, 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 sí. Bueno, i ara ja... I aquí tenim aquest plat, que per mi simbolitza la primavera de... En aquest cas, gairebé tot és de Surp, de la muntanya de Surp. Un aplaudiment, no? Heu quedat tots bocabadats, parats, esmaperduts. Una gran primera sessió d'aquest Gastropirineus, Clàudia Guzzi, i des del restaurant El Reier, que ens ha preparat aquest cor, que, com dèiem abans, sense aquest tartar, sense merma, però a més, molt propi de casa vostra, i el Mariano Gonzalvo des del Paller del Coc, que també ens ha portat tota aquesta cultura de territori, de paisatge, posades en aquestes dues, diguem-ne, receptes, creacions, tant se val, que podeu trobar a casa seva. Per tant, es mereix una visita cada un de vosaltres en el teu espai de cuina, gastronomia, de menjar, per no dir-ne restaurant, i a casa d'ells, que sempre serem molt ben rebuts. Vosaltres, com sempre, ho heu pogut seguir en directe i en viu. Hi ha alguna cosa a afegir, Mariano? Jo, si hi ha temps, encara, tenim dos De fet, minuts. No, però... Vale. Si és, no, s'ha de ser honest aquí, no? Vale. No, va, però seré breu. Volíem també parlar... Nosaltres fem les demostracions, els cuiners d'aquí de muntanya, farem les demostracions a quatre mans, perquè per nosaltres és molt important donar el missatge de compartir. Si els companys d'ofici no són capaços de compartir el que sabem, mai podrem sortir d'on som. I aquí, com que som pocs, hi ha molta distància entre tots, crec que val la pena fomentar no trobades únicament com aquesta o trobades professionals, sinó trobades entre amics, d'anar a esmorzar o el que sigui, per xerrar de les nostres sensibilitats, perquè al final la cuina és sensibilitat. I això, compartir-ho, ens farà molt més grans, molt més fortes, molt més savis i creixerem molt més i la nostra imatge anirà més llarg. Volíem parlar d'això, de les sinergies entre cuiners, perquè venim d'un món on abans tot s'amagava i per sort, des dels anys 90 això s'ha anat perdent i ara gairebé ho diem tot. Però a territoris aïllats costa i s'ha de fer un esforç. L'esforç que s'ha de fer és més gran aquí que a la ciutat, però s'ha de fer. Si no, sempre estarem abocats a morir sols. Per això sempre hi ha molt de temps, i tant que sí. Moltíssimes gràcies, aquest discurs és molt important, sobretot perquè la gent entengui, els que no són d'aquí, els que ens segueixen per streaming, els que han vingut a veure-us, que entengui també no tant les dificultats com també les peculiaritats del territori. Moltíssimes gràcies, Clàudia, moltíssimes gràcies, Mariano, també amb el suport incondicional del Jaime, des d'aquests dos establiments que han inaugurat la 8a edició del Gastropirineus des d'aquí, de Port Ainer. Fem una pausa, recollim, preparem la següent, que ens porta producte de territori també, però una mica llunyà. Aquesta vegada vindran a portar-nos un altre tipus de cuina que potser avui, els que us quedeu al migdia, la podreu tastar. Cuina de les Terres de l'Ebre des de l'Ametlla de Mar. Fins ara!